no va poder ser el que ha Valoma Balomano Granollers B. Va empatar a casa contra el Mucho Ticket Puig i divisa per 39 a 39 i va consumar així el descens de categoria en la primera temporada del filial granollerí a la divisió de plata. Les de Xavier Pérez havien de guanyar i esperar altres resultats, però el fet de no sumar els dos punts va acabar sent definitiu. El partit va estar marcat per una gran igualtat, tot i que va ser el conjunt visit en el que va portar la iniciativa al marcador des de l'inici amb Ainhoa García i Anda Dumitrescu com a jugadores destacades. Les de Xavier Pérez però no van tirar la tovallola i del 8 a 11 a l'equador del primer temps es va passar el 19 a 21 al descans. A la represa les ibisenques van seguir dominant l'electrònic i gaudint d'un avantatge de 2 a 3 gols fins als darrers 5 minuts de partit, en els quals el conjunt granollerí va tenir opcions de victòria, però les errades en moments claus les van sentenciar. Sandra Fargas, la màxima anotadora del filial, va posar el 39 a 39 a l'electrònic a 4 segons del final, un resultat insuficient que condemnava les granollerines al descens de categoria. Una temporada molt complicada del filial del CAC 7 Balomano Granollers, que tot i lluitar des del primer fins al darrer partit, només ha pogut sumar 6 victòries en els 22 partits disputats. L'exigència de la categoria de plata i la joventut de les jugadores de Pérez han estat els principals hàndicaps d'un equip que sempre ha donat la cara. Tot i el descens a la pista, pot ser que el filial granollerí torni a jugar l'any vinent a plata i és que la Federació Espanyola està estudiant ampliar el nombre de places de la categoria.